Doncs bàsicament que la democràcia no està per damunt de l'estat de dret. Un dels pilars de la democràcia són les regles que organitzen aquesta democràcia. No pot ser assembleari, hi ha exemples molt dramàtics a tota la història que abonen la tesi de que la voluntat d'una majoria, encara que sigui, no pot estar per damunt de les regles. Per exemple, encara que la majoria a Catalunya votés a favor de la pena de mort, i estaríem d'acord que s'aprovés a Catalunya la pena de mort passant per damunt d'una norma superior que ens hem dotat també els catalans, que és la Constitució espanyola. És un contrasentit, però no es pot anar en contra de la norma, de les regles del joc, a meitat del partit. O sigui, em sembla una barbaritat que el legislatiu català, sabent, perquè té un departament de servei d'estudis jurídics, sabent que allò anava en contra del que estableix la pròpia Constitució, per advertiments ja propis del propi servei jurídic i de partits de la resta d'Espanya, anés encara i així en contra del que sabia que era la norma superior.